representants al tema del cas expert, que ara faré 5 cèntims, i per demanar-los l'entrada d'una resolució urgent a tractar en una reunió urgent de la Comissió d'Interior el dia 2 de juliol, just abans de la vista sobre el tema. Breument, doncs aquesta proposta de resolució és per donar doncs, suport als encausats i a la petició d'arxiu d'aquesta causa. La vista serà el proper 9 de juliol i res, així en resum, són 4 treballadores i 2 assessors sindicals que estan citats a declarar al jutjat penal número 2 de Tarragona per uns fets que van esdevenir durant la tramitació d'un ERO a l'empresa del Baix Penedès Expert Polímers. El dia 20 de juliol del 2004 s'estaven donant a terme unes negociacions. En aquest context doncs, hi havia doncs, reunions entre l'empresa i el comitè d'empresa i els 2 assessors de la CGT. Un cop acabada la reunió van anar a informar els treballadors i treballadores de plantilla que estaven entre els recintes per saber com s'estaven succeint aquestes negociacions. Els assessors van marxar al recinte i van anar a agafar el cotxe i just en aquest moment, comptant que la Guàrdia Civil des de l'anunci de l'ERO ja estava des de feia temps allà a les immediacions del recinte, va entrar i va carregar de manera injustificada. Els assessors, en veure, passant per davant amb el cotxe, van veure això, van baixar del cotxe, van intentar intermediar i va ser impossible. I després d'aquesta càrrega injustificada i injusta, com diguem, els treballadors i els assessors van haver d'anar al CAP a ser assistits per les lesions, van posar una denúncia per lesions i just després de posar aquesta denúncia es troben que se'ls fa una contradenúncia per presumptes delictes d'atemptat a l'autoritat i contra el dret al treball. Aquesta contradenúncia ha derivat en un procés penal en el que estan ara immers. Aquest procés ha durat ja 11 anys, són 11 anys, diguéssim, d'agonia, perquè les conseqüències psicològiques i emocionals d'arrossegar un cas com aquest doncs són terribles, i és més, després d'11 anys les vides d'aquestes persones han canviat. Hi ha doncs, persones que tenen fills i filles, nets i netes, que estan jubilades, i tot això doncs, suposarà un cop bastant dur a les seves vides si és que al final bueno, els hi cau aquesta causa. I res, l'objectiu de la compareixença era, com hem dit, demanar l'entrada de la proposta de resolució per donar-hi suport i sobretot per donar suport a la petició d'arxiu d'aquest cas tan injust. Gràcies. Les penes de presó són d'entre 3 anys i 2 mesos i 4 anys i 6 mesos i peticions econòmiques al voltant de 3.000 euros. Teniu alguna pregunta? Els grups que doneu suport sou Iniciativa, CUP, PSC i algú més? Esquerra Unida i Alternativa? CUP, Esquerra, Iniciativa, Esquerra Unida i Alternativa, Convergència i el PSC. Hem signat la proposta de resolució. Signar la proposta de resolució, anirem a entrar-la ara i demanarem el tràmit d'urgència. S'està demanant ara, de fet, a la mesa d'interior s'està reunida ara perquè la propera comissió d'interior, que és d'aquí una setmana, dues setmanes, pugui ser tramitada, justament perquè caigui abans de la vista la petició d'arxivar. Pots fer un breu speech? No. Bueno, en resum, el que hem acordat a la reunió informativa que hem tingut amb els encausats és signar la proposta de resolució que ens han presentat, que és bàsicament demanar que es doni de baixa, o sigui que demanava que es retirin, diguéssim, les acusacions i que s'acabi amb aquests judicis que d'11 anys després té poc sentit. Ho firmem els 5 grups que estàvem a la reunió, ho entrem ara d'urgència, o sigui, ho entrem ara immediatament a registre. I com que aquesta vista extraordinària demanada pel jutge doncs, tindrà lloc el 9 de juliol, hi ha una comissió interior que es reuneix la setmana anterior i el que intentarem, i s'està intentant ara a la mesa d'interior que està justament reunida ara mateix, que es pugui tramitar d'urgència de manera que es pugui votar abans que hi hagi aquesta vista i serveixi de suport perquè s'extingeixi aquest judici. El dia 2. El dia 2, la comissió interior. I ara ens anem corrents a buscar els 2 signants que falten perquè estan a la mesa justament, que estaven a la reunió, i a entrar-ho al registre.